Something's got a hold on me, yeah. Oh, it must be love. Oh, something's got a hold on me right now, child. Oh, it must be love. Let me tell you now, I never feeling, I feel so strange. Fa poc més d'una setmana que abandonava l'Acadèmia d'Operació Triunfo en ser semifinalista del concurs de talents. De talent n'ha demostrat de sobra, Prova d'això és este Something's Got a Hold on Me, perquè més enllà d'OT, Samantha és una beniarresina, a la comarca del Comtat, que ja va passar per alguns dels programes d'esta casa i que porta des de menuda cantant. Samantha, bona vesprada. Hola, bona vesprada. Com estàs? Molt bé, molt contenta. Jo també, jo també. Ara que ja s'ha acabat la teua estada i el programa en general d'Operació Triunfo, quina valoració fas d'esta experiència? Pues mira, ha sigut la millor experiència de la meva vida fins ara. I mira que hem estat ahí des de gener. Que va passar rapidíssim, és que ni m'he enterat, és que és fantàstic. és que ha sigut genial. El temps passa volant, que diu ma mare, sempre. Sí. I a més ha sigut una edició una miqueta no, prou atípica, s'ha vist interrompuda per la Covid-19. Com ha afectat això a tot el teu, a l'experiència? Pues és que va ser molt fort, perquè nosaltres estàvem allà dins totalment incomunicats. I ja quan vam girar les firmes ens van comentar que hi havia un virus que estava a Xina sols i que hi havia 2 casos a Madrid. I que no hi havia cap alarma, però pues, el que havien dit tots, que no calia preocupar-se, perquè era també el que estava dient el govern. I nosaltres, bé. I clar, ara, al mes, perquè això va ser febrer, pues al mes va ser quan ens vam dir bum! Hi ha que cancel·lar perquè m'estava d'alarma. Com? Que fort, Molt fort, una pel·lícula, tio, una pel·lícula. Sí. I això també s'ha vist en l'acadèmia. I, de fet, recorde una gala que sonava així. Esta gala sonava així. La valenciana. Ella sé que he nascut per ser milionària. Com si plogués llançant els bitllets pels aires. Això no és el plató d'Operació Triunfo, és l'acadèmia, Ahí cantaves Milionària de Rosalía en l'aula escenari per la suspensió de les gales en plató. Que això també afecta la manera d'interpretar, el fet que no hi hagi públic ahí animant-te a l'hora de defendre el tema? Ja el fet de no estar en plató, en totes les càmeres, la posta en escena que hi ha brutal, afecta. Sí, evidentment no és el mateix, però crec que tots ho vam viure moltíssim, perquè, estàvem cantant davant dels professors, en directe també, sabent que en casa hi havia moltíssimes persones de gent i, igualment estàs motivada. Sí, que això de cantar per als de casa, moltes vegades jo no sé si estàs més a gust o més nerviosa, no? Perquè ahí tens els profes... més nerviosa. Sí, no? Vaja que sí. I ara ja... Tens tot un camí, ara, per a fer, Samantha, per a recórrer. Un camí, a més, en catifa roja, hem de dir, perquè t'ofereix la catifa, te la posa Música Global i Universal Music com a discogràfiques, que, no sé, cap a on t'agradaria encaminar el treball a partir d'ara? Pues anem a treballar seguint la dinàmica de Sin Más, un estil pop comercial, que és el que a mi m'agrada i el que jo em definís, i, evidentment, hi haurà alguna en català segur. Ah, sí? Seguríssim. Molt bé. Sí. Mira, Sin Más, sona així. El teu primer single, que a més t'agrada molt perquè has treballat amb Carlos Andes, veritat? Sí. Que il·lusió. Va ser fantàstic. Que il·lusió em va fer, per favor, com m'ho van dir. Tota com bollar. I has dit això, o sigui que sentim pop i sentirem també valencià. I això jo crec que també és un titular guapet. Perquè que una valenciana, valencianoparlant, parle valencià no hauria de ser notícia. Però que ho faça de manera, no sé, reivindicativa, m'atreviria a dir, dins un programa del prime time estatal, jo crec que això sí que és notícia. Tu feies de manera conscient això o demostraves tal qual eres? Jo és que, mira, Nelo, nosaltres som valencians amb pedigrí i és que això se'ns té que notar, és que
és que ho som, me recordo que mos duien taronges i jo diria, saben d'on són taronges de suc? Unes taronges dolces per fer suc i que això no està bo. I no, i a mi se m'escapava mogolló a espardenyar i jo, mare de Déu, és que són valencians amb pedigrí, saps? És que es nota. És de veres, és de veres. De fet, en l'acadèmia hem viscut algun moment com este, per exemple, recorda'm, Noemí Galera. A la xiqueta li queda bé tot, Me caga l'hosti. Un pas de categoria internacional. Parles com a tia. Què fa? De categoria. Por risa, però tinc una gana de parlar valencià en algú. Pues parlem. Ai, pobra, clar. Ostres, com era això? Clar, és que una miqueta dius, no, tu eres tal qual en l'acadèmia, però d'alguna manera hi ha un cert de personatge, perquè el tema de la llengua, no? Haver de parlar les 24 hores en castellà, que no és la teua llengua materna, ostres, no sé, una miqueta encorsetar, de vegades no et senties? Moltíssimes voltes, perquè a voltes clar, jo vinc d'una família en la que ningú parla castellà, però pues. És que ni els meus amics ni la gent en qui jo m'envolten, ningú parla castellà. Entonces, entrar a l'acadèmia i posar-me a parlar castellà pues em va costar, i al principi sí que m'arribava bones espardenyades, saps? Ara ja, al final em vaig acostumar un poc, però clar, vam tornar del confinament i ja no. Ja està tot el camí encetat, ja tornem a casa. Escolta, i com valores que personalitats polítiques s'hagin pronunciat, hagin demanat fins i tot el vot per la teua candidatura, anava a dir. En Twitter hem vist Joan Baldo, vi el conseller Vicent Marçà, Gabriel Rufián, no sé, això com ho portes? Errejón també. Errejón també, és de veres, sí. És que és molt guai, vull dir, guai, que moltes voltes no ens ha dit aneu en compte en tot el que feu, perquè nosaltres estem portant tot el que puguem fer per a que torni Operació Triunfo, però atentos, perquè en Operació Triunfo a voltes arriba fins al govern. Clar. Perquè la pressió mediàtica que n'hi ha és brutal. I jo, no, serà patànic, quan vaig eixir i vaig veure el follow de Rejón, Rufián, Baldoví, vaig dir, ostres, i després del problema que havia amb els de Vox, que ens van posar, tonteries, doncs vaig dir, ostres, pues sí que tenia raó, Noemí. Clar. I és que em vaig flipar, però em va fer molta il·lusió perquè tinc el seu recolzament. Clar que sí, i a més jo crec que per això que parles del poder mediàtic i també el poder polític que té un format així, vos heu atrevit a parlar de temes com el feminisme, de gènere, de racisme, i jo crec que això... De tauromàquia. Sí, exacte. Com valores això? Que al fi i al cap nosaltres estem allí tancats 24 hores i se t'oblida que estan gravant i aquestes conversacions tots les tenim. Clar. Perquè és cultura general i estan en el dia a dia. Clar. El feminisme, la tauromàquia, la política... Jo crec que és que... I te ho xarres ahí com si estigueres en ta casa o en algun bar i... Però està arribant a milions de persones. Exactament. Clar. Però bueno, Samantha, els valors que hem inculcat crec que eren prou. I tant que sí. Mira, et propose un repte, a veure si sabries dir-me d'on és esta actuació. Si em dius adéu, vull que el dia sigui net i clar. Ja sé d'on és. Para atenció, perquè pot confondre. Estàs segura? A veure, anem allà. D'on és? Pues per la base és la de Family Duo. Ai, la base de guitarra, sí, exacte. És la de Family Duo, com vingueres al programa d'esta casa. En fi, el mateix tema que vares defendre en la Gala Zero d'Operació Triunfo. I vaig fer la versió de Manu Guix. Que fort, I mira, això era la primera, no sé, la primera passa en el camí dels Tu creus que era una miqueta, com dir-te, premeditori el que vindria després, quan estigueres així en el plató de Family Duo? Pues no ho sé, però podria ser, saps? I ja tenia clar que era el que volia. Amb una cançó, a més, que es diu Que tinguem sort. O sigui que, mira, la sort que també em vaig quedar a la semifinal. Sí. Mira, xica semifinal, però després tu saps que els millors sempre són els segons, no diuen això? Sí. Doncs això és de veres. Esperem que així siga. Samantha, una cosa, et veient també en València, Califòrnia, també passares per esta casa i estigueres amb Cactus. Entenem ja per a dissoldre els dubtes que puga haver-hi que és un adeu definitiu el que fas amb els teus companys de Cactus?
Sí, ha sigut un adeu definitiu. Jo abans de... Quan jo ja sabia que estava a la Gala Zero, de fet van ser ells els que m'ho van dir. Clar. I es vaig trucar i vaig dir que deixava la formació amb tota la pena del món. Clar. Però és que ara venen coses molt guais, Clar molt que sí, positives. n'estem convençuts que sí. I ja per acabar, només et demana que em digues què t'agradaria ser redoble de tambors, Tono. A veure, en una de les gales llegirem un lletrer que posava per darrere les pantalles de LED, posava Samantha, presidenta dels Països Catalans. Mare de Déu, tu què preferixes? A, presidenta dels Països Catalans, B, reina del comtat o C, alcaldessa perpètua de Beniarrés. Alcaldessa perpètua de Beniarrés. Sí, senyor! Títol concedit per a Samantha. Moltíssimes gràcies per atendre este últim programa de Pròxima Parada. Que tingues molta sort. Mira, i que facis milionària també, com diu la cançó. Gràcies, Samantha. A vosaltres. Adeu, adeu. Adeu. Un dia per Mumbai, el següent a Malta. Sempre ven a escoltar i a prova de bala. I el que voldries tenir un Bentley de color blanc i un de color verd. Però tot això sé que no ho puc fer fins el dia que tinga molts diners. I el que voldries tenir... Només vull veure... Pròxima parada en A.